Cues i més cues, llarguíssimes esperes, sobretot de ciutadans del país, per poder adquirir els paquets d'euros per a col·leccionistes. La majoria reconeix que l'objectiu és adquirir-ne per 24 euros i revendre'ls per internet a un preu més elevat. Pensem que és una bona proposta, no?, per guanyar els diners, també, ja que anem tan malament al país i no surt per la televisió que la gent està passant gana i tot això. S'escamufla molt, molt tot això. Doncs mira, agafem unes monedes i si guanyem uns diners també, pues, perfecte. De fet, hem estat testimonis de l'especulació. Un grup de ciutadans revenia els seus euros a la sortida de l'establiment. Per internet, com en algunes pàgines de compravenda i de subhastes, s'ofereixen els euros andorrans a preus força més elevats que els d'origen. L'expectació dels ciutadans es rep amb estupor des del sector. Incomprensible, perquè aquestes monedes no tenen valor allò per especulació ni res, degut a l'enorme tiratge que hi ha de 70.000 i la gent sembla que s'ha tornat boja. O sigui, que no té cap explicació raonable. Tenen més valor els paquets d'euros andorrans per a ús corrent reservats per als residents que els de col·lecció que venen a les filatèlies. Els experts creuen que la inversió és rendible a llarg termini. Un paquet promocional de 24 euros pot doblar el preu en 10 anys. És un tiratge de 70.000, és una borrada de tiratge, perquè a Europa els últims 10 anys el que ha fet més tiratge n'ha fet 40.000, a França aquest any en fa 20.000, i aquí amb 70.000 i es creen aquestes cues no té cap explicació. Moltes de les persones que avui han fet cua repeteixen. Ho constaten els veïns del centre històric d'Andorra la Vella. Jo avui mateix he vingut perquè sí que al principi començaven a donar 5 a cada persona que venia, llavors la gent que estava a la cua es quedava sense el seu paquet, llavors protestaven, llavors avui han començat a donar-ne un només per persona, llavors si repeteixes a la cua i te'n torna a tocar un altre, doncs sort per tu. Vaig vindre abans d'ahir, vaig entrar, no hi havia i vaig marxar. Jo vull un paquet només que és per mi, per la meva col·lecció, perquè jo fa anys que tinc monedes. Tot i la demanda desbordada, els filatèlics demanen calma. Diuen que ningú es quedarà sense el paquet d'euros de col·lecció. Ho he dit 100 vegades, que vinguin per Nadal que en trobaran, sense cap problema. Ja et dic, Nadal, final d'any, garantit que n'hi haurà.